Empecé aquí cuando el año que se inauguró, en el 67. Acaba de terminar, justo 20 añitos y medio tenía. La primera historia que está feta así, está feta per mi. Així és que va ser pujar jo la rampa i detrás de mi l'embarassa. Els segons trillizos els vaig fer jo i ha dut l'embaràs de les dones dels dos xics i de la xica. O sigui que bonico del tot. Estos tres relats formen part de les històries que al llarg de mig segle han teixit la memòria de l'Hospital General Universitari de Castelló, 50 anys d'un centre que va néixer com a residència de Nuestra Señora del Sagrado Corazón. Más del 95% tiene abierta una historia clínica en este hospital. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Carmen Montón, han assistit a l'acte de celebració de les noces d'or. Esta celebració ens serveix per a fer una mirada arrere com des de l'antiga residència s'ha consolidat l'Hospital General com un dels millors centres de la xarxa pública de la sanitat valenciana. 556 llits d'hospitalització, 19 d'urgències, quiròfans, programats i d'urgències, hospital de dia, unitat de curta estada, 50 consultes externes, a més d'altres serveis específics com ara la unitat de terapèutica hiperbàrica, una de les poques d'Espanya. Les unitats de maternitat i trauma van ser les primeres a posar-se en funcionament. Que érem com una família, el que passa és que érem una família molt menudeta, perquè érem quatre matrones, les infermeres que ni corresponien cada turno a la planta, se va obrir de primera part, la segona que era maternitat i la quarta que era trauma, i ja no n'hi havia més parts obertes en l'hospital. 50 anys després, el centre ha homenatjat aquells primers treballadors, 75 professionals, als qui s'ha lliurat una placa commemorativa per la seva trajectòria professional. Actualment en aquest centre hospitalari treballen prop de 2.000 professionals per atendre cada any a 120.000 consultes externes, 100.000 urgències i 20.000 ingressos. Ho recordo el doctor Massotti perquè amb ell vam començar la cooperació internacional des d'aquest hospital i jo vaig ser una de les persones que vaig formar equip amb ell. Vam treballar a Burkina Faso i des de fa 50 anys no hem parat. L'Hospital General de Castelló està acreditat també com a centre docent des de fa 45 anys, on és una referència la seva escola d'infermeria. Hace 30 años que empecé a trabajar aquí en el Hospital General. Empecé en maternidad, con lo cual conozco a muchas de las homenajeadas de hoy y siempre te acoges a las más antiguas, a las que ya están trabajando y te van poniendo un poquito en el terreno y empiezas a coger práctica junto con ellas. Des de fa 25 està inclòs en el Pla Nacional de Trasplantaments i ha sigut pioner en la donació en assistòlia. Fets i dades que són un exemple de l'amplitud de serveis d'un hospital amb molta història i, per descomptat, amb un excel·lent futur.